el 2018 per mi és sinònim de jove cambra. M'he passat tot l'any assistint a actes, pensant, organitzant, és a dir, he viscut jove cambra 100% el 2018. Per tant, per mi quedarà sempre a la història. Bueno, què ha significat el 2018 a nivell de jove cambra? Jove cambra. I a nivell de la meva vida habitual? També. Perquè realment ha sigut l'any en què he dedicat la meva vida a la jove cambra de Catalunya. Els moments més importants, per mi seria molt difícil triar-ne un, perquè realment han sigut molts. Ha sigut la nit d'Igualada, ha sigut els Premis Lleidatans, ha sigut el sopar de Sant Jordi, ha sigut l'Escape Room, que ens ho vam passar molt bé de Barcelona, ha sigut el 50è de Reus, ha sigut sortir a Riga també amb la meva família, saludar davant de molta gent, igualment a Goa també davant de moltíssima gent, portar el nom del meu país davant del món. Ha sigut sentir estar a les Nacions Unides, sentir parlar sobre igualtat de gènere, ha sigut portar el nom de From Reus to Helles per tot arreu on m'he passejat internacionalment, al igual que el nostre programa també de la igualtat de gènere que té JCI Catalunya i que és un referent en el món de la jove cambra. Han sigut molts i molts moments i segur que me'n deixo moltíssims, perdoneu, però realment no em puc triar un, em quedo amb molts, amb moltíssims. 2018 ha estat un any de preparació i de creixement per assolir la presidència l'any 2019. A nivell d'experiències memorables, destacar-ne unes quantes, com escollir-ne una. En primer lloc, el Long Foundation, que m'ha permès gravar el documental i descobrir no només les històries de les diferents OLMs, sinó els membres que la van fundar. Després, totes les formacions que he fet aquest any per preparar-me en tots els temes que volem fer l'any que ve, creixement, comunicació, etc. La EDC, l'Acadèmia del Japó, la IPM. I si hagués de destacar el més memorable d'aquest any, sobretot són les persones. Aquest any hi ha moltes persones que m'han sorprès a nivell de Catalunya i a nivell internacional perquè jo no sabia que podia haver gent que me podia donar tant. Moltes gràcies per tot. Us estimo molt. Sense vosaltres jo avui no seria aquí ni voldria ser aquí. Però ha sigut un canvi de vida, un canvi de pensament, de poder ajudar aquí a Terres de l'Ebre i aportar el nostre petit granet d'arena com a gent jove que som i que volem que la gent del territori creixi. Per a mi ha significat un mar d'oportunitats i perquè no només a nivell Terres de l'Ebre sinó per a relacionar-nos amb altres JCIs de Catalunya i també s'ha convertit una mica com en una família que ens ha acollit molt bé i ens estan ajudant molt a fomentar el nostre territori. I quines oportunitats t'ha donat o quin ha sigut el moment més important per a tu? El moment més emotiu va ser quan tots van votar que volien que comencéssim a formar part de JCI Catalunya i ens van aplaudir molt fort a Tarragona. Jo crec que una de les coses que ens ha caracteritzat aquest any va ser poder organitzar el World Cleanup Day, que van venir tota Catalunya, ens van donar suport i va ser com un acolliment molt heavy per a tots nosaltres. Per mi, el 2018 a Jove Cambra, a nivell local, ha sigut un any d'assumir molts reptes, de fer molts programes i de poder fer gestions boniques, sobretot amb el 50è de casa nostra. I a nivell nacional ha sigut una oportunitat de conèixer molt més Catalunya gràcies a la Míriam, que va apostar perquè pogués estar al seu equip. L'any 2018 per mi ha sigut un alleujament. Això és el que ha significat per mi. I els moments més importants l'any 2018 han sigut moltíssims. Podríem dir el moment que em van treure les xapes per posar-los a la Míriam, el moment que vam anar a parxar al Delta de l'Ebre, que va ser memorable i meravellós, i també quan va venir el BP Internacional aquí, que vam acompanyar la presidenta Míriam a tots els actes als que l'he acompanyat. El 2018 ha estat un any ple d'emocions. A nivell col·lectiu, podria dir que estic molt orgullós de la meva LM de Barcelona. Som la segona LM que més activitats i programes ha realitzat al llarg de l'any i que ho va culminar amb l'organització del Congrés Nacional. A nivell individual, només puc agrair a l'entitat el fet de brindar-me totes les oportunitats i el fet de poder aprendre i gaudir cada dia. Aquest any he après molt. He intentat participar en el màxim nombre d'activitats possibles,
tant a nivell local, nacional, com a nivell internacional. Jove Cambra, per mi, aquest 2018 està plena d'aprenentatge per part dels antics membres o dinosaures, com diem aquí, i els nous júniors. Frescura, creativitat, ganes de fer coses i sempre buscant l'excel·lència. Moment clau, el transport de la balea per part de les antigues generacions, noves generacions cap a Calfont, com una processó que va acabar bé. 2018 per a mi ha sigut un any ple de reptes, com sempre és a la Jove Cambra, ple de formacions i ple de noves iniciatives i, bueno, molta feina, sobretot, molta feina com a president local. I un dels millors moments amb els quals em quedo és guanyar el concurs mundial de debat davant de tota la JCI mundial. A nivell de JCI, doncs, per mi ha sigut un any de creixement i d'experiències i sobretot de conèixer altres presidents. I com a experiències em quedo amb dos grans moments, com no podia ser el 50è aniversari de la meva OLM i poder guanyar juntament amb Jove Cambra de Tarragona el concurs de debat al Congrés Mundial. Com molts ja sabeu, a Barcelona tenim predilecció per la vessant social de l'entitat, sempre sense deixar de banda la resta d'aspectes. Per tant, un dels moments importants va ser la vivència amb la participació d'activitats socials i sostenibles, com va ser fer de voluntaris a un menjador social, recollir aliments pel recapte, recollir bories pel Clean Up Day, però també el fet d'assistir a diverses formacions a tot el territori o l'organització del Congrés Nacional d'aquest any. Per mi, personalment, també són molt importants l'experiència que he pogut gaudir juntament amb altres presidències i júniors del territori, amb els que he establert alguns vincles emocionals que espero no perdre mai. El fet d'assistir com a formador a l'Acadèmia a Catalunya, pertany a l'Institut de Formació, o assistir a la Conferència Europea de Riga i totes i cadascuna de les petites experiències que et dona aquesta entitat fa que el que fem cada dia tingui sentit. I els moments més significatius en este 2018 ha sigut a nivell local quan vaig sortir escollida com a vicepresidenta electa per al 2019 i a nivell nacional, pues, sobretot el Congrés Mundial a Goa, que va ser una experiència molt, molt bonica. Per mi, el moment més memorable de l'any ha estat local. Ha estat un programa que vam realitzar a la nostra Jove Cambra, la de Sabadell, que es diu Impact Sabadell. És un programa que ja portàvem temps pensant que volíem realitzar i crec que aconseguirem ressorgir i tenir molts nous membres i molts programes a partir d'aquest programa. A més, hem fet contactes que ens han portat després a estar en reunions i en diferents coses que crec que realment ens en recordarem molt temps d'aquest acte. Llavors jo, si m'he de recordar alguna cosa rellevant, és aquesta. Doncs el 2018, com hem pogut veure, ha estat ple de bons moments, de fantàstiques ocasions, de reptes, d'èxits assolits, d'aprenentatges i de companyonia. Però tot s'acaba i ara una altra fase comença, que és el 2019. Desitjo que el 2019 també sigui un any ple de reptes, ple d'èxits, ple d'alegria, ple de felicitat i endavant, només queda desitjar-vos que tingueu un fantàstic any 2019.